Primera cosa que m'agrada dir és felicitar que s'hagi pres la iniciativa de reformular el Pla Director Urbanístic de l'àrea metropolitana de Barcelona, que des de fa temps ve endarrerit. Pel que fa a aquest pla, jo més aviat tinc preguntes que no pas respostes. Una de les preguntes és que en un lloc tan petit des del punt de vista de superfície, gairebé un 3% de la superfície i gairebé un 50% de la població, vol dir que amb una elevada densitat de població, però al costat de l'àrea metropolitana hi ha la regió metropolitana. Una de les preguntes que faria és: es parlen l'àrea metropolitana i la regió metropolitana per fer una cosa que beneficiï a uns o uns altres? Una altra de les qüestions és tot el tema d'aquests 36 municipis, o 100 i pico si parléssim de la regió metropolitana. Hi ha la pretensió de que les normes urbanístiques i de pols industrials estiguin harmonitzades i, per tant, la gent sàpigui amb què compta. I després, un altre tema rellevant, com no, és el tema de l'habitatge. Sabem que hi ha una pressió urbanística enorme, que hi ha una expulsió de gent, sobretot de la zona de Barcelona, cap a zones més allunyades. Jo crec que ara és el moment de que es faci un pols definitiu per fer un parc d'habitatge social important, i això es pot fer perquè el diner està regalat, l'Estat té capacitat d'endeutament, fent com si es fes una mena d'hipoteca en la que llogant o venent els pisos hi ha garantia de devolució d'aquest endeutament públic.